Aquest poemari era de l'antologia i era pel maig, l'Astura 2014. Aquest poema es titula Em caldria un préstec d'aurores. Porta una cita d'Omar Cayam. El torn de la vida en quatre dies m'ha passat, com l'aigua pel torrent o el vent per la prada. Però hi ha dos dies que mai no em preocuparan. El dia que ja ha passat i el dia que ha d'arribar. Em caldria un préstec d'aurores. No hi haurà marxa enrere dels dies passats. No, més podré olorar perfums semblants als desaprofitats que es van endur les hores. Només vull un còper que em servesca més vi i tastaré els sucs d'ignorats mons desitjables. Revifaré espurnes de temps cremats, que no encengueren prou altes les flames per derrotar les neus que m'habitaven. He d'amerar-me en el bosc de paraules de la ciència de tots els llibres, refer en minuts permeables tanta saviesa de segles per molts motius inaccessible hauré d'explorar geografies internes, trepitjar paisatges desconeguts, de senderes mai no tastades. Em caldria un préstec d'aurores i allargar la brasit cap vespre perquè el vent se m'afebleix cada dia i sent aclaparador el pes de les llunes. El poema aquest es diu Terra de Finestres. Pertany a l'antologia bilingüe il·lustrada catalano-portuguesa Mare Omnium, de l'Astura. Porta una cita de Vicent Berenguer. No il·lumines, em dius, pous que t'assadollaren quan la llum i les sendes foren la incerta sènia que rodava i rodava plena d'il·lusió. Terra de finestres Els vents de tall en terra de finestres foragiten la fulla rara que vol créixer cap a oratges més benignes sense petjada. Sabates de sang són els carrers geomètrics, saba espessa d'on no li brollarà la llum acumula mons i ningú li espia el tos. El propòsit d'embafar-se de saviesa li el va ofegar la muralla del temps i no hi va trobar tots els llocs on habitava. Va tipar-se de les rareses de la carn. També s'unflava el desconsol pel laberint de la frustració en el camí de les lletres soledat paralitzant de la gran ciutat i llunyania de tisores, nodridora, s'acostarà al buit i es retardarà la meta. Desfullades moltes tardors, retorna, camina als temples de la cultura i s'adona de la magnitud del bressol i de les hores. Aquest poema està inèdit, és últim que, dels últims que he fet, es titula Trencant la nit i porta dos cites. Una de Sant Joan 11.32 que diu Senyor, si haguésseu estat així, no s'hauria mort el meu germà. I l'altra del poeta Ivan Brull que diu Digues, darrer home del planeta, de quins pous treus el vi de l'alegria. Trencant la nit, com setanta vegades set, t'has esforçat en fer el cim. Has girat la pell de la terra com un guant per omplir la ració de farina. Hem foragitat les marees i els reptes més difícils en aquesta llarga, llarga nit desolada que només la sosté l'amor. Ni el Sanedrí, ni el Reietó, ni Roma t'han donat els fruits de la terra. Com a marat de benzina davall la pell, ets un llumí al costat del precipici. Ets voluntat d'àguila esdevinguda en ales. Les albes encara diuen fortor. A la nit no s'encenen gaire estrelles, i el silenci insinua una lleu claredat. Conten els textos que ell em va fer de molt grosses. Si estiguésseu així, senyor, pensaríem el somni.